I comencem el debat. Comencem presentant els nostres convidats d'avui, convidats d'excepció, com deia al començament. Begoña Floria, la senyora Floria, que és representant portaveu del PSC a l'Ajuntament de Tarragona. Bona tarda, gràcies per venir. Bona tarda. El senyor Jordi Cendra, representant de Convergència i Unió a l'Ajuntament de Tarragona. Què tal? Bona tarda. Val a dir que ve en substitució del portaveu, en Genarejo, que per temes personals no ha pogut assistir. Per tant, vostè està en la seva representació. El senyor Alejandro Fernández, portaveu del Partit Popular a l'Ajuntament. Bona tarda. Molt bona tarda. I el senyor Sergi de los Ríos, portaveu d'Esquerra Republicana de Catalunya a l'Ajuntament. Bona tarda. Hola, bona tarda. Floria, cal retirar l'avantprojecte? Aquesta pregunta, com a tal, i em permetrà, no la tenim plantejada perquè és que no té sentit en aquests moments. Estem en uns moments en què la llei està al Parlament i, per tant, està al Parlament i hem de resoldre en funció d'això. I també per una segona qüestió, no volem estar discutint eternament aquesta qüestió. Quan es va plantejar l'avantprojecte ja vam dir que ens semblava que no era adequat, es va demanar en aquell moment que se suspengués, es van presentar tota una sèrie d'al·legacions quan es va tirar endavant i la retirada de la llei com a tal no s'ha plantejat mai. En qualsevol cas, aquest no és el debat important ara mateix. El debat important és treballar a favor de Tarragona i el debat important és aconseguir dues coses fonamentals. La primera és que la paraula capitalitat surti al text del projecte de llei i que, per tant, quan es resolgui al final la paraula capitalitat, que ja està reconeguda implícitament, surti explícitament capital Tarragona. Per tant, no ens agrada l'eufemisme de seu institucional, però tampoc hem d'enganyar la gent i dir que la capitalitat no queda reconeguda, perquè sí que queda reconeguda de forma implícita. Dit això, el segon objectiu, que per mi és el fonamental ara mateix, és vegueria de Tarragona. És a dir, que aquestes 6 comarques es reconeguin com vegueria de Tarragona i no com Camp de Tarragona, que és una altra realitat molt lloable, però que és geogràficament diferent. I dit això, ara per nosaltres no és el moment de parlar de si retirem o si no retirem, o d'entrar en discussions que més discutim, menys entén la ciutadania. Què passa? Més discutim, menys aconseguim unitat i, per tant, anem dissolent aquesta unitat inicial que va ser la força de la ciutat. Més discutim, menys ens acostem al nostre objectiu. Per tant, hem de buscar de nou aquest consens de ciutat i de consens polític que vam assolir fins al dia 3 de febrer, que és quan es va trencar per part del Partit Popular i per part de Convergència i Unió, que jo estic segura que trobarem els punts d'acord per seguir treballant i aconseguirem els objectius que tenim, que és vegueria de Tarragona i capital explícitament i amb totes les lletres dins de la llei. Un projecte de llei que s'ha de retirar, i s'ha de retirar per diversos motius. Miri, el nostre grup polític no és... Crec que avui, des del punt de vista estrictament local, aquest projecte de llei no recull dos posicionaments clars que van ser els que van donar fruit al manifest per Tarragona, que era que la vegueria es devia de dir vegueria de Tarragona i la capital havia de ser Tarragona, i no els recull. Per tant, és un altre motiu per enretirar aquest projecte de llei. Està caient amb els problemes gravíssims que pateix la nostra economia, amb gent que està a l'atur, gent que ha perdut la feina, gent que no arriba a final de mes, gent que a vegades no té ni tan sols un plat de sopa que portar-se a la boca al capvespre, vol sentir debats sobre propostes econòmiques, debats sobre com millorem, com sortim del forat on estem, més que no pas debats sobre lleis electorals o lleis de vegueries, que és el que en aquest moment està remenant el tripartit en el Parlament de Catalunya. 3 motius que crec que són importants per la retirada d'aquesta llei. Senyor Alejandro Fernández. Bé, en la introducció és un motiu per retirar la llei. Si estem parlant d'això és perquè un govern de la Generalitat de Catalunya ha adoptat una decisió clarament lesiva i perjudicial per Tarragona. Ha aprovat un document en el que Tarragona no és res. No és ni capital, ni implícita ni no implícita. Londres no és capital de Gran Bretanya implícitament, París no és capital implícita de França, és capital. Per tant, el govern de Catalunya ha adoptat una decisió clarament lesiva pels interessos de Tarragona. Eliminar aquesta llei, hem de replantejar-nos les coses i arribar a la conclusió que la capitalitat de Tarragona està blindada constitucionalment. Som la capital de tota la província i aquesta és l'única garantia que tenim per ser capital. Creiem sincerament, i amb això acabo, que anar ara mateix al Parlament de Catalunya no ens ofereix cap garantia, el que ens ofereix són enormes incerteses i a més un cert punt d'humiliació, que és el fet d'haver d'anar al Parlament de Catalunya a pidolar una cosa que ja fa 2.200 anys que ja és nostra. I la cap sí que és important, ho és simbòlicament com a tarragonins, evidentment, però també té repercussions econòmiques. També té repercussions en recursos, en prestigi, en la prestància de la pròpia ciutat i, per tant, a dia d'avui hem de tenir-ho present i que la gent no s'oblidi. A dia d'avui, segons el govern de la Generalitat, no som capital. La llei de vegueries el que ens aporta al nostre país, a Catalunya, és tenir una organització territorial
pròpia, pensada amb els interessos de Catalunya. És la simplificació de les estructures administratives. I, de fet, aquesta llei i la llei de governs locals obrirà la porta a la simplificació, per exemple, dels consells comarcals. I, per tant, per tot això, per tradició del catalanisme polític i també per agilitat, proximitat a l'hora de donar serveis a les persones i per simplificar l'estructura administrativa, per tot això és bona la llei de vegueries. El projecte no quedava reconeguda de cap manera la capitalitat de Tarragona. Nosaltres entenem que aquelles al·legacions van fer el seu efecte, perquè en aquests moments en el text està reconegut d'una manera implícita aquesta capitalitat. Parlo com a Tarragona perquè aquells objectius que van plantejar en les al·legacions acabin de, o ens acabem, el text final acabi d'apropar-se cap a aquells objectius, entenent que Déu-n'hi-do ja el camí que es va recórrer en la fase d'avantprojecte. Nosaltres entenem, el Partit Socialista entenem, que la capitalitat de Tarragona queda absolutament reconeguda ara mateix a la llei, cosa que és veritat que l'avantprojecte no contemplava, i obria la porta en aquell moment, i per això ens vam queixar, a la cocapitalitat. Que ens està escoltant és plenament conscient, i qualsevol persona que tingui dos dits de front, de veure que és gairebé o metafísicament impossible que substituint 4 províncies per 7 vegueries tinguem menys estructura, menys funcionariat. Jo estic parlant de si Tarragona és o no capital. És que ho és. I si Jo no ho he dubtat mai. I si resulta que en el document del govern no diu que Tarragona és capital... Diu la paraula. Home, és que estem parlant d'això, Però sí de el la concepte. paraula. Senyor Alejandro, sí el concepte. Això és el que la gent no pot entendre. No, perdoni, la gent qui és la gent? La gent no, a la que refereix... El que la gent no podrà entendre és que vostè digui que la paraula no entra però sí el concepte. Hem de ser clars. A dia d'avui el govern ha dit que Tarragona és capital? No. Igual que Barcelona, igual que Lleida, igual que Girona. Deixi'm acabar, sisplau. Estem parlant de Tarragona. Estem parlant de Tarragona. Tarragona és capital amb aquest document? No. Segon, el que la gent tampoc no acabarà d'entendre, senyor de los Ríos, és que digui vostè que la província és molt antiga i està passada de moda perquè és del segle XIX i en recuperin les vegueries que són del segle XII. Però que estem recuperant una modernitat més ajustada a Catalunya perquè jo, sincerament, discrepo. S'estan volent fer, com s'acostuma a dir en castellà, comulgar con ruedas de molino. A dia d'avui no està reconeguda la capitalitat de Tarragona. I en conseqüència nosaltres pensem que el senyor Ballesteros hagi sortit a dir públicament que seu institucional és el mateix que capital i que són sinònims, i això ho recullen tots els mitjans de comunicació, em sembla que el senyor Ballesteros és que ha tancat la unitat, perquè aquí no hi ha sinònims. Seu institucional té la Diputació 3, capital només hi pot haver una. I, per tant, seu institucional no és sinònim de capital, i si són sinònims, doncs... La senyora Floria, no? Convergència i Unió i el PP se surten del consens. No, escolti. El consens era aquest document. Manifest en defensa de Tarragona. I ho deia ben clar. Reclamem mantenir el nom de Vegueria de Tarragona amb única capital, Tarragona. Tot el que sigui fora d'això és sortir-se del consens. Això sí que és sortir-se del consens. En el moment que el govern aprova l'avantprojecte i surt el senyor Ballesteros als mitjans dient hemos logrado... Escolti, aquí hi ha algú que s'està movent, que en el seu dia feia aquelles proclames al peu de la catedral... Grandiloquents, aixecant les masses, i ara repentinament, ara ja tot està bé. És a dir, ja ens sembla bé que sigui la seu institucional, com si l'Estatut digués que Barcelona és la seu institucional de Catalunya. No, escolti, no. Vegueria de Tarragona, capital Tarragona. I, hombre, no em parli d'instruccions de partit, perquè jo crec que si algú ha rebut instruccions de partit és el seu alcalde, el nostre alcalde, el senyor Ballesteros. Perquè aquí hi ha una cosa que prima per damunt de tot. Això és un pacte, Esquerra Republicana, Partit Socialista. Tu m'aproves la llei de vegueries, jo t'aprovo la llei de la Corporació Metropolitana. I això sí que és estratègia de partit. Això sí que és supeditar els interessos de la ciutat als interessos del partit. Sí, jo crec que, a veure, en aquests moments, tal i com està el projecte de llei de vegueries, Tarragona, Barcelona, Lleida i Girona estem exactament al mateix nivell. És a dir, tenim exactament, el tractament és idèntic que ens fa la llei de vegueries. Jo discrepo profundament. Jo no conec cap ciutat suïcida que per no sé quina raó suposadament històrica deixi perdre la seva àrea d'influència d'una manera tan tranquil·la. Lleida ja s'ha demostrat que s'ha rebel·lat contra el trossejament de la seva província. Segura que tots compartirem que trobem els camins de trobar un altre cop el consens de ciutat per poder treballar per aquest. El darrer debat que farem de vegueries, perquè això encara suma i segueix.